Caldes de Montbui ha iniciat una nova campanya d'identificació genètica dels excrements de gossos als carrers. La policia local recull mostres de les caques perquè després es puguin identificar els animals i els seus propietaris per sancionar-los per haver incomplert la normativa que obliga a recollir del carrer les defecacions dels animals de companyia. Des del 2020 s'han enviat al laboratori més d'un centenar de mostres recollides pels carrers i espais públics del municipi. Unes mostres que han permès identificar 36 infractors. En aquests moments, al registre de dades genètiques de Caldes hi ha les dades genètiques de 1.993 animals. Aquesta és la primera de les quatre campanyes, com aquesta, previstes pels propers mesos.